Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bombón! Bé, en el vídeo d'avui us vinc a explicar la sisena historieta i ja anem acabant, Bé, en aquest vídeo d'avui us explicaré les meues colònies de primer d'ESO, les quals vam anar al Delta de l'Ebre i, sincerament, són les millors colònies, les que millor m'ho he passat i les que recordo amb molta nostàlgia, amb molt de carinyo, i repetir unes colònies com aquestes doncs crec que no les podré tornar a repetir mai i no les canviaria absolutament per res del món perquè per mi van ser absolutament genials. Bé, jo tenia un amic que era... sempre estàvem superpendents d'ell perquè era un cachondo, ¿vale? Vull dir, sempre feia en plan les típiques tonteries, sempre hi ha el típic noiet de classe que fa les típiques tonteries que tothom riu, ¿vale? Però no se'n reiem d'ell, sinó se'n reiem de lo que feia, ¿vale? I, bueno, la qüestió és que jo vaig anar amb ell al quarto perquè sí que feia tonteries, però era un tio de puta mare. Bueno, és, ¿vale? Es diu Sergi, i ja no us diré res més perquè no us interessa. La qüestió és que jo vaig anar amb el Sergi i un altre amic al quarto, que l'altre amic es diu Xavi. Bueno, doncs estàvem allí superbé, ¿vale? Amb ell. Què va passar? Aquest amic és sonàmbul i ell mos ho va dir, doncs, quan estàvem allí mateix, ¿vale? I nosaltres, doncs, no se'l vam creure, doncs, perquè dèiem, deu dir per fer les tonteries i tal. No, que és veritat, que era sonàmbul. Llavors començava la nit a parlar, engegava la tele i tal Pasqual. Bueno, que la segona nit el que vam fer va ser, doncs, estaré les típiques bromes nocturnes. I, doncs, bueno, ell estava estirat al llit, tranquil, i vam ficar pasta de dents a totes les cames. I llavors, això és molt fluixet, no podem acabar així. Li vam prendre el coixí i li vam ficar a la banyera del lavabo. I ell es va despertar amb els ulls tancats i deia, vull el meu Spar. Que per ell, Spar, vale, que nosaltres pensàvem Spar al supermercat. Doncs no, per ell l'Spar era el coixí. Llavors es va aixecar i va anar a la tele, la va engegar i ell sol apretant els botons del mando, doncs, bueno, es va ficar les típiques cadenes que fiquen porno, ¿vale? I, bueno, doncs nosaltres estàvem al lavabo perquè el que volíem fer era agafar-lo i ficar-lo a la banyera i tirar-li un munt d'aigua. Bueno, ficar-lo a la banyera amb... no sé si ja hi havia aigua o li volíem tirar aigua, això no me'n recordo. Bueno, doncs estàvem al lavabo planejant-ho, jo i el Xavi. I en sec, ve, truca a la porta, i nosaltres es vam fotre un susto perquè, cony, ens vam acollonar, i veus que es comença a esvolotar, agafa la porta, l'agafa i la treu. Us juro per lo que més vulgueu, que va treure tota la porta. Va treure la porta. Clar, nosaltres vam dir, hòstia, para, perquè mos fotran la bronca, el vam despertar i va caure al terra, i es va despertar. Doncs que quan va caure al terra es va fotre un tal de l'hòstia, i jo no sé com es va quedar tot. En sèrio, es va fotre una hòstia, però monumental. Llavors, bueno, doncs nosaltres vam intentar reparar la porta perquè podíem fotre la bronca, però vamos, 1.000.000 de cops, vamos, seguríssim. Total, que aquella nit va ser... Jo no sabia si riure o plorar. Llavors jo aquest vídeo, bueno, tot això ho anava gravant amb una càmera que tenia, que era una merda, però i ho vaig tindre gravat, ho vaig gravar. Però per qüestions
a la vida, vale, pues jo tenia un ordinador, llavors aquell ordinador en rec va deixar de funcionar, no tenia cap pen, no tenia cap càmera ni res, i vaig perdre aquell vídeo, i bueno, doncs en el moment vaig dir, bueno, no passa res igual, però a mesura que han passat els anys, doncs m'he entristit perquè dic, joder, és que riuria tant amb aquest vídeo, i no sé, era genial el vídeo, vull dir, era absolutament genial, perquè l'estava gravant amb ell i veies com estava sonàmbul i clar, fotia gràcia, nosaltres estàvem descollonant. I bueno, doncs per qüestions d'això, doncs aquest vídeo l'he portat, que tampoc l'anava a penjar, perquè no sóc jo qui d'això, qui sortia en el vídeo, però bueno, era absolutament graciós. I bueno, espero que us hagi agradat aquesta petita anècdota, ja sabeu que ens veiem en els pròxims vídeos, i sobretot, sigueu molt i molt feliços. Molts petonets. Adeu-siau!